A esta fundació de l'Hospital Clínic de València s'està desenvolupant un estudi de càncer de mama en dones joves menors de 35 anys. Un estudi amb el que col·labora la Fundació Lecadó, que junt amb el Col·legi d'Infermeria de Castelló han organitzat la primera marxa solidària per obtindre els fons necessaris per finalitzar la primera part del projecte. Un fin que, bueno, todos estamos encantados, ¿no?, que siempre es la investigación, ya que en estos momentos no se puede hacer de otra manera, pues apoyando todo el mundo se llevan a cabo estas investigaciones que Elvira empezó su andadura hace 4 años y yo creo que lo ha conseguido. En lo que hoy recaptem tindrem ya el estudi completat, 48.000 euros, bueno, la primera part del estudi, y a partir de ahí a seguir, está ya publicat en una revista de les més importants de càncer de mama en Estats Units, i això per a nosaltres que les conclusions en 4 anys hagin pogut estar a aquest nivell, per a nosaltres és molt important i és una espenta que ens dona per seguir lluitant. Amb el lema Un passeig per la vida, adults, xiquets, bebès, dones i homes han recolzat la iniciativa fent el recorregut que ha acabat a la plaça de l'Ajuntament, on la Fundació ha entregat una distinció a la xiqueta que l'any passat va donar el valor dels seus regals de comunió a la Fundació Incliva per investigar el càncer de mama. Muchas gracias por este nombramiento de socia de honor de la Fundación de Cadó. Con mis 9 años es la primera vez que recibo una distinción así. Perquè el càncer és una malaltia que pot afectar a qualsevol i entre tots podem ajudar a que la cura estiga cada volta més a prop.